Tic-tac-riu! El soroll m'ha despertat. Tornem-hi, ja no dic tothom. La vaig a dir tothom, tothom, tothom. Tic-tac-tic-tac. Ara dormo, ara dormo. Tic-tac-tic-tac-riu! El soroll m'ha despertat. I quan s'ha despertat amb aquesta cançó silenciosa, en canten una altra. Ei, vosaltres què és el primer que feu quan us desperteu? El primer de tot, qui aixeca el dit diu, jo el primer que faig quan desperto és... Digue-m'ho tu. Digues. Què fas? Tu què fas? Arretes la cara? No, abans. Esmorzar? No, abans. Què és el primer que feu quan desperteu? Obrir els ulls. I canten aquesta cançó que diu... del País del Silenci i la canten així les caderneres de l'Empordà. Ens farem els ulls tots? Me-llevar, me-rentar, esmorzar, he anat amb un sol roc i com que ara estàs al llit, lleva't, lleva't de matí. Provem tots? Ens farem els ulls? I diuen me-llevar, tots junts. M'he llevat, m'he rentat, m'he rentat, he esmorzat, he esmorzat, he arronsabrat, he anat a Montserrat. I tu encara estàs al llit, lleva't, lleva't de matí. I quan s'ha despertat, rentat la cara i esmorzat, surten a fora i encantat.